Bé, bona vesprada a tothom. En primer lloc, demano disculpes perquè el meu valencià no és gens acadèmic. De fet, jo sóc de Saragossa i el meu català tampoc no és acadèmic, llavors és un desastre. Però de qualsevol manera sí que volia agrair-vos a tots. Jo em dic Aitor Lagunas i sóc un dels responsables de la revista Panenka. I volia agrair-vos la vostra presència avui aquí al Movim en un dia de juliol que, bueno, suposo que hi haurà 100 activitats més interessants que fer a València en un dia de juliol, però de qualsevol manera gràcies, no? Gràcies. I gràcies també perquè aquesta ciutat i aquesta comunitat ens ha acollit molt, molt bé, amb molt de carinyo, i això també a nosaltres ens ha fet que des del primer moment que vam pensar l'opció de fer converses, xerrades de cultura futbolística arreu de l'Estat, doncs penséssim en València com la primera opció, perquè ens agradava molt la idea de començar-les aquí, no? Estem asseguts aquí a taula amb el Joan Gregori, el director d'aquest museu, que ens ha fet el favor d'acollir-nos avui, amb el Damià Vidagany, que és el director de comunicació del València Club de Futbol, i amb el Ferran Torrent, que és escriptor que tothom, doncs, ja el coneixeu. I a mi m'ha dit Joan que volia començar doncs, adreçant-nos unes paraules, més que res també per explicar el vincle que té aquesta xerrada amb les exposicions que tenen lloc en el Movim. Després retomem una mica la xerrada. Moltes gràcies, bona nit. Reiterar el nostre agraïment i la nostra satisfacció de que efectivament un dia de juliol ens puguem trobar al Saló d'Actes del Movim, quan habitualment això no sol passar. De tota manera, volia situar la presentació de la revista Panenka, que avui tenim aquesta gran satisfacció de poder acollir, volia situar-la en dos fets que al meu parer són especialment interessants. El primer de tots és que el Movim vol transformar-se en un museu de societat. Ara no és el moment de fer una explicació museològica, òbviament, però també és interessant que una revista de cultura futbolística, com s'acaba de denominar, sigui presentada en un museu, i això té una explicació. I l'explicació és que ens definim, volem definir-nos com a museu de societat, i museu de societat vol dir que aquests fenòmens que són transversals, que són entre cometes podria dir fins i tot essencials en el esdevenidor d'una societat i que tenen aquesta transcendència i tenen aquesta contundència en, perdó, tantesències, no? En l'existència de la societat, són per tant fenòmens mereixedors de continuar una reflexió també en les parets d'un museu. Els museus no són una cosa per tant tenebrosa, polsosa i decimonònica, sinó que els museus del segle XXI volen també ser partícips dels processos que preocupen i que afecten d'una manera, com dic, tan contundent a la societat, per la seva transversalitat. I en segon lloc, perquè d'una manera més concreta, l'altra raó és que este museu ha apostat en la seva programació en els darrers mesos i fins al proper setembre, ha apostat per parlar de futbol i parlar de futbol des de la perspectiva d'un museu. En aquest moment podem trobar en les nostres sales, sota el paradigma o el lema del planeta del futbol, és un planeta que pensa en termes de futbol, el planeta Terra, probablement la pròxima copa serà contra Venus o contra Mars, perquè la velocitat i lo sòlid del procés de la seva estabilització en termes d'efecte planetari ens fa pensar que bueno, el futbol està present en totes les nostres experiències vitals, vulguem o no vulguem. Este museu ha decidit fer-ho des de tres angles. Podrien haver sigut altres, perquè n'hi ha molts més, i amb això, òbviament, no esgotem el tema del futbol, de la cultura futbolística, com dèiem.
però en tria tres. I en aquests moments, en les nostres sales, vostès podran veure una exposició dedicada al futbol i al disseny, és a dir, com la moda... demano disculpes, no sol passar. La cosa està en que hi ha una exposició dedicada al futbol i al disseny, i com el disseny que tan present està també en les nostres vides es pot fer des d'una perspectiva futbolística. Hi ha una altra exposició dedicada a l'arquitectura del futbol i les noves catedrals que són els estadis i que tan presents estan en les nostres vides, i el futbol i la identitat. Al final el futbol ens identifica, sent global i transversal, és increïble com també ens pot identificar en les nostres particularitats. Bé, el moviment ha fet una aposta seriosa, contundent i crec que interessant sobre el fenomen del futbol, i és en aquest marc en què avui presentem la revista Parenca. Nosaltres som seguidors i afiliats o subscriptors de la revista del seu primer número. També és de veres que estàvem interessats en el tema i farem el corresponent merchandising i benchmarking al voltant del tema del futbol, i trobarem que Panenka és una aposta força interessant també per allò que volem dir i expressar nosaltres. És a dir, hi ha una filosofia ahir dins, i això ho dic també un poc com a opinió personal, hi ha una filosofia ahir dins que compartim, perquè el que volem dir és que sobre el futbol hi ha més coses de les que habitualment es diuen. El futbol és tan present, és tan transversal, afecta tant allò que fem, que decidim i que sense fins i tot adonar-nos-en, que mereix un tractament distint al tradicional. Jo no sé si em permetreu la llicència, si es pot dir que el futbol també té nivell. Ells diuen... això a la revista, el subtítol de la revista diuen el futbol que se lee, i dius, bueno, és possible llegir el futbol? Doncs sí, és possible llegir-lo i reflexionar i també pensar en coses importants de les nostres existències a través del futbol. En qualsevol cas, donar la benvinguda a aquesta presentació, jo ja no diré res més, recordar la nostra satisfacció per acollir-los i per poder parlar seriosament i a nivell del futbol que es pot llegir, i satisfet també per la qualitat i el nivell dels nostres contertulis avui, que segur que deixaran a molt alt nivell i altura les reflexions que sobre el futbol anem a fer així avui. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. A mi m'agradaria recordar abans de res que estem emitint la xerrada també via Twitter, así que bueno, todos los que estén siguiendo la retransmisión por streaming desde fuera de la Comunidad Valenciana, espero que no tengan ningún problema para entenderlo, no creo que sea complicado. Tanto ellos desde Twitter como vosaltres que esteu aquí podeu fer preguntes, i després doncs, la idea és que participeu tots d'aquesta xerrada. Y ve, yo creo que vamos a entrar en harina. Ferran, has pronunciat una frase que a mi m'ha agradat molt, que és que el futbol és l'activitat política menys deportiva del món. Sí, bueno, bona nit. És una frase que vas posar en la novel·la Gràcies per la propina, però és una frase en la que crec molt, no? Jo crec que el futbol és l'activitat política menys deportiva que existeix, és a dir, i això s'ha demostrat al llarg de la història. Jo recordo que el franquisme, es queixaven de que el franquisme donava molt de futbol, utilitzava el Madrid, no utilitzava tant la selecció, utilitzava molt del Madrid per tapar les misèries del règim, però després hem vist posteriorment que les democràcies d'arreu del món també ho han fet, no? És a dir, jo... Per exemple, que sóc seguidor del Barça i del Llevant, doncs quan diuen el Barça és més que un club, jo no ho agarro mai en sentit polític, perquè a mi no m'agrada que se polititzin les coses, sempre ho agarro en el sentit que realment és un club extraordinari, en el sentit que té totes les disciplines esportives, totes ben ateses, i en això sí que és un bon club i més que un club, però mai ho ha agafat
en el sentit polític, perquè si es creixem de la utilització política que es fa de la selecció espanyola, del Madrid, la seva premsa de Madrid o d'arreu de l'Estat, doncs jo no vaig a utilitzar els meus equips al davant d'això com una qüestió esportiva, no? Encara que jo trobo que és bastant difícil moltes vegades deslindar la qüestió política, perquè quan un país està passant-ho tan malament, suposa que, i això jo ho veig en el caixinet del meu poble, no? Gent que està en el paro, gent que està passant-ho malament, que el fet que la selecció espanyola guanyara l'Eurocopa, doncs això es va posar contentíssims i per uns dies, doncs mira, va ser un parèntesi en tota la tragèdia que estan passant, no? I això és bo o és dolent? Vull dir que el futbol d'alguna manera es converteix en una mena de... Saps què passa? Que el futbol té una espècie de màgia boja, per alguna manera, no? Tu és una persona normal, molt normal, molt educada, i quan entra a l'estadi es torna a cabra perdut, no? És una cosa que a mi m'ha passat també, i després jo mateixa pense, bé, tinc que tornar a cabra per tios que estan guanyant 10 milions d'euros a l'any i això, no? No sé, és una cosa que... I mira que és un esport avorrit, quan els partits acaben 0-0, 1-0, 1-1, en canvi tu veus el bàsquet, veus l'handbol, veus altres disciplines esportives que tenen moltíssima emoció i no t'atrauen tant, no? Per què el futbol atrau tant si és un esport que és tan avorrit? Mireu els partits de la Lliga Espanyola, per exemple, que és la Lliga que tenim més prop, i veureu els partits que acaben 0-0, 1-0. Hòstia, 90 minuts per marcar un gol, 90 minuts per acabar 0-0, 90 minuts per acabar 1-1. Com és que és tan avorrit i com és que ens interessa tant? Bueno, jo no ho sé, això. A mi el cas és que m'interessa, però cada vegada me passa una cosa, és a dir, me dono compte que sóc més aficionat a un club o a dos clubs i menys aficionat al futbol. És a dir, que estic mirant un partit de futbol, encara que siga de l'equip meu, i estic fent zapping, no? A veure si ha marcat o no ha marcat, i si ha marcat, si és el Canal Plus, vaig al Canal 3 per veure la repetició 10 minuts abans, si vol això, no? No ho sé, dir, si és bo, jo crec que no és bo. Jo crec que, a veure, mirant-ho fredament no és bo, però si jo no puc evitar-ho, com puc dir que els altres ho hauríem d'evitar també, no? Yeah. Damià, quina és la teva opinió sobre aquesta vessant que va més enllà de l'esportiu que té el futbol i que doncs, abarca també qüestions culturals, polítiques, socials? Sí, home, jo en este cas estic així representant el València Club de Futbol i vaig intentar deslligar-me dels lligams oficialistes, per dir d'alguna forma, i donar el meu parecer, però també amb una visió, diguem, que me permet en els últims anys, no ja com era abans, o exercia de periodista o de futbolista frustrat o d'esportista frustrat, com tots pense que som, no? Quan pensa en la nostra infància, d'haver pogut veure en els últims anys, com dia, la sala de màquines per dins. Jo crec, evidentment, hi ha un lligam molt fort entre el futbol i la política, per un motiu evident i jo diria que obvi per a tot el món, que és l'atracció de masses. També hi hauria que veure si finalment la gent identifica tan clarament com voldrien els polítics i la fusió entre la política i el futbol convertint-ho en boig. Jo crec que finalment la gent és prou més intel·ligent i tampoc identifica perquè un president d'un govern siga del Barça va tindre més vots que si és del Badajoz. Evidentment crec que la gent és més intel·ligent que això, però hi ha un lligam com pot haver, i fico un exemple, pues, entre artistes del cinema amb un determinat govern o la utilització de norma dual per part d'un altre partit o la popularitat finalment és el que el polític vol atraure cap al seu voltant. I també en els últims anys ha hagut una identificació entre els axis esportius i els axis d'un país. Crec que, evidentment, desmuntada per la realitat d'Espanya actual, on l'altre dia ho reflexionava amb la meva dona, com un país pot tindre tant de nivell esportiu i en una situació tan catastròfica en tots els altres àmbits. És tan poc competitiu en altres àmbits i tan competitiu en futbol, no només en futbol, sinó en bàsquet, en tennis i en els grans esport de masses. Així que jo crec que evidentment hi ha un lligam polític que al final crec que pues, no és que siga positiu, però tampoc el demonitze perquè el veig consubstancial a qualsevol espectacle de masses, com els toreros també o els artistes de cinema que venien en el saber del franquisme, i crec que està mitificat també, perquè en el dia a dia d'un club no hi ha, almenys, en general, excepte
qüestions especials, com pugui ser la construcció d'un nou estadi, o pugui haver una gran operació, no hi ha una politització directa, i crec que la gent no està pensant en els seus domicilis en això. Sí, però sí que és veritat que durant molts anys, sobretot durant el segle XX, la construcció de les identitats de les aficions dels clubs estava molt basat en qüestions sociològiques o gairebé polítiques, no? Doncs el Barça i l'Espanyol, aquí no sé si el València i el Llevant, jo crec que també reflexava una mica uns àmbits diversos de la ciutat de València i de la seva societat. El Celtic i el Rangers en Escòcia potser és el millor exemple, no? Tothom sap que els catòlics d'Escòcia i els d'Irlanda són aficionats al Celtic i els protestants ho són del Rangers. Això s'ha perdut una mica. Jo crec que també aquest pes de la identitat social s'ha perdut, potser perquè també les classes d'alguna manera s'han superat, no? La lluita de classes dels anys doncs 30, 40, 50 s'ha perdut una mica i les identitats s'han globalitzat i ara qualsevol pot ser de qualsevol equip. No sé com ho vegeu vosaltres. Sí, jo crec que la globalització per un costat, perquè avui hi ha xinesos que poden ser del Madrid, del Barça, del València, això evidentment ha passat. Jo crec que el que estem parlant de la politització del futbol és que també la falta, inclús el bàsquet també, quan se guanya el Mundial o això, jo crec que la falta d'herois polítics, no? I després un índex cultural baix. Jo recordo una anècdota, i és que quan el Llevant va fitxar Caselli, anàrem una muntonada de gent a rebre a l'aeroport de Manises, si me vaig a fitxir aquella al gran Caselli, no? I hi havia un senyor allà d'una certa edat i ens agarrà un grup que veníem de Sevilla, això es va dir: si fos un científic no haver-ho vingut a recibir-lo. Dic: oi, què diu este tio, un científic? No, era una cosa estranyíssima per a nosaltres, no? Jo crec, com clar, els referents del futbol estan tan a prop de la gent que jo crec que s'identifiquen immediatament, no? Però la gent, com que desconfia de la política, excepte si no és un cas, per exemple, d'una identificació, com va ser el cas de Winston Churchill, que posteriorment va perdre les eleccions, però va ser el polític que va donar la cara, va fer front al nazisme, això fins que va arribar a Estats Units i va entrar en la guerra, no hi ha aquesta identificació, no? La manca d'aquesta identificació, jo crec que la gent agarra referents que en els quals s'identifiquen molt més i que és molt, molt més fàcil que es representen també, no? O sigui, per exemple, pues, tu estaves parlant de les rivalitats. Jo sempre dic que tinc unes ganes enormes de que hi hagi una gran rivalitat entre el Llevant i el València, és a dir, tinc ganes de que hi hagi moltes discussions en els bars, que no s'arriba a les mans, evidentment, que no s'arriba a la violència, sempre hi ha algú que enfatitza les coses, no? Dir, quan tu dius jo vull que una rivalitat com el Betis i el Sevilla, és perquè com a llevantinista pues no m'agrada aquest paternalisme que hi ha dels seguidors del València respecte al Llevant, quan diu: no, a mi m'agrada que el Llevant estigui en primera divisió. Això no és rivalitat, això és hipocresia, perdona. Jo, què vols que t'hi diga? Jo el València no me vull que guanyi, que quan juga contra el Madrid, la resta de partits, no m'interessa el València, entens? I si juga contra el Llevant, pues ni te cuento, no? Vull dir, està claríssim. El problema el tinc quan juga el Llevant i el Barça, no? Que sempre dic, bueno, qui més ho necessita que guanya, no? Ja està. Però aquesta rivalitat ha d'existir, perquè és bona per al Llevant, i és bona en general per als aficionats al futbol, que hi hagi aquesta rivalitat. La del Rangers, ja, així no arribem, perquè si no hi ha catòlics i protestants, no? Així no n'hi ha cap catòlic, afortunadament, no? La gent que va al futbol. Però és molt important que hi hagi aquesta rivalitat, i aquesta rivalitat és boníssima per als seguidors del València i per als seguidors del Llevant. Per què? Perquè se farà realment un caldo de cultiu futbolístic molt important, no? I jo crec que el Llevant està fent les coses molt bé, i a mi ho diuen, bueno, podria ser el Villarreal, ojito, perquè el Villarreal li ha durat 10 anys, vull dir, la cosa hauria de durar un poquet més, no? Però el Llevant, el primer que ha de fer és no mirar a la València, sinó mirar a ell mateix, no? Vale, per el que tu deies de la rivalitat. Després, avui el futbol és molt transversal. Això que diuen el València és de senyorets i el Llevant, això és mentira. Això probablement abans el València era molt capitalí,
Mon pare me duia a la tribuna de Mestalla i jo ho veia, i tothom parlava castellà. Anaves a les grades del Llevant i allí tothom parlava en valencià. Jo sí que notava aquesta diferència. Avui en dia no. Avui en dia tu vas a Vinaròs i n'hi ha seguidors del València i no n'hi ha seguidors del Llevant. El Llevant és més metropolità, però d'alguna forma arriba fins a Benetússer, o pot ser a Catarroja, però això no arriba més junt, crec jo, i en canvi el València... Jo crec que, gràcies, entre d'altres, a Paco Roig, s'ha comarcalitzat molt, i això m'agrada molt, també perquè ha canviat, diguem-ne, la fisonomia sociològica de València, que era bastant blavera i bastant fatxa, i gràcies a això doncs s'ha canviat una miqueta. El València ara és, diguem-ne, més valencianista, cosa que jo m'alegre des del punt de vista social i, entre cometes, polític. I el Llevant, en canvi, jo crec que en aquest aspecte he tingut una certa involució. O sigui, jo me convidaré una vegada a la llotja del Llevant i va veure hi una sèrie de senyors i senyores i dic, si ho sé, utòpica no, eh? Jo crec que utòpica no. Jo crec que encara està lluny aquesta rivalitat que busquem, però utòpica no és perquè el Llevant... Lo que vull dir jo és que competir-le títols al Madrid i al Barça actualment és... Ah, perdó, tu estàs parlant del València en relació... Respecte del València, al Madrid cap al Barça... En relació al Llevant, perdó. I encara que tots tenim la xicoteta, el xicotet de Sitx i l'esperança de poder aconseguir lo irracional, perquè finalment jo crec que ahir arribem al punt de partida que Ferran plantejava en el seu discurs, per què el futbol agrada tant, per què un esport tan avorrit és comparativament en altres molt més dinàmics, agrada tant. I jo crec que ha sigut sempre perquè el futbol ha sigut representació de lo inesperat, de lo irracional, de que un poble xicotet li guanya una gran ciutat, de que el València puga guanyar la Lliga, de que el Llevant se clave en UEFA i supere aquí ser molt més de pressupost. Per això el futbol és tan apassionant per a la gent i pense que en els darrers anys, especialment respecte al Real Madrid i al Barça, la resta de la competició continua més o menys en la mateixa distribució, o inclús jo diria que amb més capacitat de sorpresa, perquè grans equips del passat com el Saragossa o com el Celta, que eren equips que pràcticament s'asseguraven sempre un lloc en competició europea, pues ara ja estan molt més a l'abast del Llevant o del Getafe o d'altres equips. I per això deia jo que és utòpic en aquests moments, encara que no és impossible i esperem que lo irracional aparega, competir amb el Madrid i el Barça, que aquesta rivalitat ha de continuar, jo crec que hi ha en un plànol del cor, però també és bona del València amb el Villarreal o del Llevant amb el València, inclús del Llevant amb el Villarreal, que els últims anys també va florir un poc. Sí, València-Villarreal també va haver molt de... I sa rivalitat, no, València-Villarreal hi ha moltíssima rivalitat, especialment després del que va ocórrer en el partit de Mestalla. València-Hèrcules també, no? Sí, però la rivalitat València-Hèrcules té més índole política que tal volta esportiva, perquè l'Hèrcules tampoc ha tingut molta continuïtat en primera divisió. Però jo crec que finalment, per arredonir, crec que és bo i ojalà que el Llevant se mantinga anys en primera divisió, perquè és bo per a la ciutat de València i per a l'amor al futbol i la passió al futbol en la ciutat de València. I sobre el factor identitari, quina és la teva opinió? Perquè jo sé que vosaltres esteu fent una gran tasca ara amb la nova televisió del club, via internet, una mica potenciant també les arrels i la memòria del club, no? que em sembla molt interessant aquesta iniciativa. Sí, mira, en primer lloc el que he de dir és que al voltant del que deia Ferran, evidentment hi ha una eclosió del València a meitat dels anys 90 d'il·lusió. És indiscutible que en el seu moment Paco Roig encén una espurna, i aquesta espurna, diguem que pren en flama quan ja se'n va Paco Roig i s'aconsegueixen els èxits esportius, i el calor d'aquests èxits esportius és on jo crec que finalment és l'èxit el que atrau a la gent. El que tu guanyes títols, el que tu te codeixes en els grans i fa expandir-se el València d'una forma brutal. Nosaltres, encara que els últims anys, des de 2008 el València no ha guanyat un títol, en els últims 4 anys, sí que estem intentant, duent la presentació, per exemple, dels jugadors als pobles. Crec que és una cosa que... Quan jo era xicotet, al meu poble, a Llíria, mon pare no tenia la possibilitat de dur-me a Mestalla, mon pare és obrer, i sempre jo li deia a mon pare que quan vindrà un jugador al poble, no? I era una cosa que parlava amb el meu company Jordi Bruixola del club, i crec que és algo que a banda de que ja estiguera instaurat, hem de reforçar nosaltres el lligam amb la terra, amb els pobles, amb la gent que cada diumenge va al futbol,
durlos el club allí, que no pense la chen, que la chen del València o el club es chen estirada, que va en corbata y que viu en un món a nubos, sinó que és chen del poble i que intenta dur també el futbol als pobles. Jo la identitat del València me va pillar de molt xicotet, encara que ja vull com fer de gran la transició, i sí que he escoltat, tinc un tio que és del Llevant, que va treballar en... Bon tio. En els, extraordinari, tio. En els astillers, no? Era de Llíria, però treballava al port i per amistat i, amb la gent que treballa al port se va fer del Llevant, i ell sempre me deia, xicotet, que jo tenia que ser del Llevant, perquè el Llevant era... que el València era de rics. I clar, no, evidentment no va aconseguir... No va aconseguir ni en mi ni en cap altre nebot tampoc. El pobre crec que era l'únic del meu poble que era del Llevant. Però crec que jo no ho he conegut així. Jo mai he percebut el València com un club de capital o de la burguesia o pressor cap als altres. Des que jo tinc curs de raó de conèixer el València predescens, pues el València sempre ha sigut el club de que la gent del poble era del València. En aquest moment hi ha un canvi de direcció. Jo crec que la gent del València se manté, però sí hi ha una migració entre els que no són del València cap al Barça, no? Uh-huh. Fonamentalment, i una disminució de gent del Real Madrid respecte a la gent que en els anys 90 era del Real Madrid. I jo crec que aquest és el gran perill que hi ha ara mateix. El Barça és, tal volta, el gran perill que tenen tota la resta dels equips per no només... tornant a lo que és el futbol, no només per els resultats, sinó també per la forma d'aconseguir-los. Uh-huh. Tu coincideixes, Ferran, que el Barça, si coincideixes amb aquesta apreciació de que el Barça i tal vegada també el Madrid s'estan expandint per territoris històricament dels equips de classe mitjana, alta, però que tenien unes arrels molt fortes i que ara doncs, aquest duopolio s'està... Jo observo un fenomen, Madrid sempre ha estat expandit, perquè Madrid ha sigut un equip expandit del centre cap a la perifèria, no com el Barça o menys encara el València, això, sempre ha estat expandit el Madrid, no? És a dir, jo recorde quan les Copes Europa al Madrid, que se veien en el casino i això, doncs la gent era del València, però el segon equip era el Madrid. Avui aquest fenomen, afortunadament, ja no està passant. Jo, els meus vots són del València, cosa que m'alegra que siguin del València, no? Preferis que siguin del València que del Madrid, evidentment. No? En la meva família no hi ha ningú del Madrid. És una cosa en la qual no estem molt orgullosos d'això. No? Ningú ha eixit mal format, que diria Gallardón. No? No, deportivament parlant, al respecte, sempre que quede clar. Però sí que és veritat que en l'època de Cruyff i en l'època de Guardiola el Barcelona s'ha estès moltíssim, sobretot entre la gent jove, perquè la gent jove ja no té les manies que té gent d'altres generacions que ho miraven més des de, diguem-ne, la vessant política, no? O sigui, recorde que el València, desgraciadament, durant anys, jo crec que molts seguidors del València estaven en contra, o per almenys ara en perspectiva o veuen en contra, va fer un blaverisme que va impedir, no el meu cas, perquè jo sóc del Barça que era xiquet, però va impedir que molts valencianistes de cor se feren del València i se feren del Barça com a reacció a la política, però política, que va fer el València a l'alineança amb unes tesis de la ciutat de València. No? Afortunadament això ja no passa. Jo trobo molt normal que la gent de València siga a la València, però és veritat, jo crec el que està dient ell, que com a segon equip ja té el Barça i molts, vull dir, jo ho observo bastant, sobretot en el meu poble, que hi ha molta gent que directament es fa del Barça, però no són antivalencians, són antimadridistes, però no són anti del València, no? Però el cas del Madrid, jo crec que el Madrid, amb Florentino i Mourinho, ha tingut una recessió provocada per l'antipatia que provoca sobretot el Mourinho. Jo sóc partidari que Mourinho estigui 10 anys en el Madrid, seguit si pot ser, perquè acabarà amb aquella afició, diguem-ne, que té el Madrid, que és molt ideològica, no és tan esportiva, no? El Madrid, encara hi ha molta gent que identifica el Madrid amb Espanya, no? Afortunadament la selecció també ha fet un bon paper en això, no? Llavors el Madrid com a representant d'Espanya i que siga la selecció la que representa Espanya, no?
i el fet que el Barcelona, no sols per els resultats ni la forma, sinó també per les formes d'educació, no? Si s'ha fixat, el Barcelona últimament intenta fitxar jugadors bons, evidentment, però al mateix temps, és a dir, jo Cristiano no el veig en el Barça. Jo Cristiano no el veig en el Barça, no? I la xuleria que té Cristiano en les formes que té el Barça avui dia no encaixa. En canvi, en l'època de Núñez se van fer molts errors que el Barça provocava antipaties, i això és el que li està passant a Madrid fa uns anys també ara, no? I tu com a escriptor, la dualitat aquesta del Mourinho i el Guardiola, la veus també que es pugui traslladar gairebé a un llibre, o sigui, que siguin gairebé protagonistes d'una dualitat? Bé, llibre n'hi ha, tu pots fer un llibre de tot, no? Però jo crec que Mourinho el que necessita és un congrés de psiquiatres, és a dir, posar-lo com a exemple i que l'examinen bé, perquè el que està passant amb Mourinho és una cosa de veritat estranyíssima, no? O sigui, un tio que li posa el dit en l'ull a un altre, que això és una cosa brutal, jo no ho he vist mai, això, en dos equips, diguem-ne, de projecció mundial, anar i posar-hi el dit a un altre en l'ull, i no li cau ni un partit, ni res, ara l'amnistien, és el que fa el Madrid quan ha jugat contra la Barça, que ha estat a trencar les cames, que això ho ha vist tot el món, és una cosa que a més, jo crec que la gent no és tonta, evidentment, vull dir, ja pot haver el Marca, ja pot haver l'As, ja pot haver tots els mitjans que vulgui, però la gent quan veu, ahir s'acaba ja tota manipulació periodística, escrita, no? Perquè la gent no ho veu, si eres del Madrid o eres del Barça, molt fanàtic, no veuràs res, només el que t'interessa, però si t'agrada el futbol, tu veus les coses objectivament, no? Malgrat que siguis d'un equip o d'un altre, no? Damià, tu abans, perquè avui parlem de futbol, parlem de cultura, també parlem de mitjans, abans parlaves d'apropar els jugadors a la terra, als pobles, gairebé a l'aficionat, no? Però al mateix temps, tu com a responsable de comunicació del València, ho coneixeràs de prop, estem assistint a un fenomen d'allunyament dels jugadors dels mitjans de comunicació, de dificultat de la tasca dels periodistes per arribar als jugadors i de sobreprotecció dels jugadors per part dels clubs. No sé com veus tu amb la teva doble vessant de periodista i de responsable de comunicació d'un club. Sí, jo crec que així hi ha una que segmentar, no? El que és, per una banda, la disponibilitat del jugador cap al mitjà de comunicació, és a dir, que el club posi el futbolista en escena perquè siga el portaveu del club, i una altra cosa és l'accés a la zona de treball, als entrenaments. I per una banda, nosaltres, l'any passat una Gemery ho va decidir així, Mauricio Pellegrino va continuar, no tots els entrenaments són a porta tancada, però sí que va haver una majoria d'entrenaments a porta tancada perquè els entrenadors nous o els entrenadors que venen d'una nova escola consideren que és absolutament necessari preservar la informació sobre moviments tàctics, sobre estratègia, inclús, per què no, quan tenen una discussió en un futbolista que no se convertisca en este món d'espectacularització informativa del que vivim en un problema i que se quede com un fet intern. I això és una cosa que els departaments de comunicació, evidentment, a mi, a l'hora de traslladar la imatge del València, a mi m'agradaria que els entrenaments foren a porta oberta, perquè, evidentment, amb el Madrid i amb el Barça tancats a pany i clau, el València guanya quota de mercat. Clar. Evidentment, i se seria el meu desig, però entenc la postura de l'entrenador i per això no som radicals en aquest aspecte. Respecte a que els jugadors parlen, que els jugadors s'expressen, que els jugadors donen entrevistes, crec que el nostre club és dels més aperturistes que n'hi ha, diguem, en aquesta primera línia futbolística espanyola que pugui haver, precisament perquè considere que mentre parla un futbolista, mentre un futbolista és protagonista, mentre un futbolista dona el seu parecer sobre qualsevol cosa i és la imatge del club, realment és el que els clubs han d'intentar guiar l'actualitat cap a l'actualitat esportiva. S'ha convertit el periodisme, s'hem convertit, i parlo en primera persona, perquè fa poc exercia la professió, en incansables buscadors de continguts entre dos partits. Busquem com siga omplir programes, omplir diaris, omplir imatges de televisió, que si no hi ha partit anem a l'accessori, anem a lo banal, busquem inclús lo rosa en moltes ocasions, perquè no és fàcil trobar periodistes que puguen fer d'un partit de futbol
del xoc en si, l'objecte de la seva informació més d'un dia. Són pocs, a València hi ha, pues, hi ha amants del futbol, hi ha gent que li agrada desgranar, però en general, no parla de la ciutat de València el periodista quan tu fiques Punto Pelota o quan tu fiques Marca Televisió o llitges el diari inclús, és difícil trobar la informació substancial. Qui juga? Qui no juga? O sigui, sabem absolutament tot de futbolistes, d'Irina Saic, sabem absolutament tot, hem vist la repetició d'una polèmica, sabem on viu tal àrbitre, sabem que de Xicoté Modric era del Madrid, però de què juga Modric? Què va aportar futbolísticament? Clar, com a responsable de comunicació intente combatre en el meu tiratxines, això, que és intentar que el futbolista siga protagonista. I que no n'hi hagi temps morts, perquè la meva opinió és que el millor portaveu d'un club no és un executiu, no és Toni Freixa, no és Butragueño, el millor portaveu d'un club és a qui vol veure el xiquet en sa casa, és el futbolista. I és la nostra postura. Jo crec que el Twitter també, que els jugadors de futbol utilitzen molt, jo crec que ha substituït molt també ja la premsa, ells van tuitejant i contínuament tens informació personal de jugadors. Jo crec que el Twitter un poc està fent la... Té molt de perill també. I després, per el que estaves parlant tu, de que els entrenadors ara, de la nova forma d'entrenadors, volen fer entrenaments tancats, per preservar l'estratègia, quina estratègia queda ja en el futbol de preservar? Jo crec que no queden estratègies, jo crec que el que passa és que volen evitar-se a la gent perquè la gent molesta, perquè es comencen a aplaudir, es comencen a ovacionar, es comencen no sé què, i els molesta. I l'única manera és dir, bueno, 15 minuts per la premsa i després ja per qüestions secretes esportives, però si no queda res d'inventar. Almenys els entrenadors que jo he conegut des del club li tenien més por a la premsa que a la gent. Sí. Incluso algún medio, bueno, podemos abrir al público y no a la prensa, digo, vamos a hacer eso. Eso sería ya intolerable para los medios de comunicación. Per tant, yo sí que creo que no, que li tenen por a la càmera, a l'objectiu de la càmera, a la subtitulació d'una conversa, a traure de context qualsevol diàleg que tens, pues tenen por a d'això, a la negativització de qüestions que han sigut tota la vida normals i que ara són notícia per la tendència que hi ha als mitjans de comunicació. I perquè al final potser és més còmode no parlar que fer-ho. I no sé si també per aquesta banda els mateixos mitjans tenim alguna quota de responsabilitat d'acceptar que les regles del joc estiguin canviant, no? I que, com deia també Ferran, ara gairebé el Twitter es fa servir com porta del darrere dels mitjans. O sigui, no parlo amb el diari o amb la televisió perquè sé que em preguntarà potser coses que no m'agraden, i el que sí que m'agrada dir-ho ho dic amb el Twitter i ja faig. Amb això ja faig. I el que dius en el Twitter ja no ho has de repetir a la premsa perquè ja ho has dit al Twitter, no? Sí, però jo crec que això és un debat molt més profund i és interessant perquè crec que, al igual que el futbol viu un punt que crec que ha de ser de reconversió respecte a l'equilibri entre assistència als estadis i els drets de televisió, que és un debat molt interessant perquè, evidentment, un estadi ple és èxit d'un club, però renunciar a diners de la televisió ningú pot fer-ho ara, que és un debat a banda. També en mitjà de comunicació vivim un gran moment de reconversió, perquè en aquests moments estem tendint cap a que ja no fa falta un mitjà de comunicació per a traslladar a un poble de la província de Cádiz què pensa Carles Puyol, perquè tota la gent, 3 milions de tios estan adherits al Twitter de Carles Puyol. És un nou escenari absolut. El mitjà de comunicació, de fet, la paraula mitjà, que és el que unix dos punts, està en desús. I és algo al que els periodistes hem de aconseguir trobar la porta per a ser importants en aquesta interrelació entre el gran públic i la font, que poden ser els clubs o poden ser els futbolistes. I tu, Ferran, com home de la cultura, com veus? Perquè sembla que en els últims anys el futbol ha guanyat prestigi, d'alguna manera. Abans, em sembla, si t'agradava la cultura, no estava gens ben vist que t'agradés el futbol, i a l'inrevés, si t'agradava el futbol i et veien amb un llibre, doncs, ostres, aquest no sé què fa. Per què ha estat així
si més no a Espanya, perquè em sembla que a d'altres puestos a l'Argentina em sembla que els intel·lectuals sempre han pogut dir que els agradava el futbol. A Anglaterra també existeix una tradició de literatura futbolística molt forta, no? Aquí a Espanya no. Però jo crec que el que ha passat és que han eixit de l'armari. Abans els agradava, però no ho volien dir, però els agradava el futbol, entens? Però ha arribat un moment que ja eixen de l'armari, ja ho diuen, ja ho han dit clarament, no? I en això ha hagut una evolució paral·lela també amb els periodistes o els columnistes d'esport. Abans la gent que feia esports i els columnistes de la secció d'esports no estaven ben vist, i en canvi ara resulta que els millors, no dic els millors columnistes, però bona part dels millors columnistes parlen d'esports, no? Des de fa uns anys... Abans era el que no vale para deportes. Era una frase que... Pràcticament era així, i jo crec que en això ha hagut una evolució paral·lela, tant en els columnistes i els periodistes d'esport com en el mateix futbol. Però jo crec que el futbol ens agradava. El que passa és que no ho deien perquè quedava malament, l'òpio de les masses, exacte, no sé què, i aquestes coses, no? I no ho deien. Però una vegada ja ho se desmelena, ja va dient, es comença un, comença el senyor Valdano en el verb ixe que té tan florit, l'altre amunt i avall, i ja comencem tots, i bueno, pues, si es té una certa cultura, li agrada el futbol, li parla també del futbol, doncs... Pues, ara intento recordar el nom de l'escriptor llatinoamericà, les venes abiertes d'Amèrica. Galeano. Galeano, per exemple, que jo crec que va ser dels pioners, no? Que començava a parlar del futbol des d'una vessant intel·lectual o cultural, i això. Com tu deies molt bé, Menotti vingué així entrenant al Barça, i, bueno, i el senties parlar i pareixia que estava parlant de... Així un congrés de literatura, allò, no? Clar, tot això jo crec que ha anat desfent tòpics, ha anat animant a la gent a parlar del futbol sense complexos, encara queden resistencialistes que veuen el futbol de forma una mica despectiva, però avui dona gust llegir les seccions d'esport. Bueno, avui no, ja fa anys que dona gust llegir les seccions d'esport, no? I la revista Panenka també, sí. Però em sobta perquè la potencialitat de l'esport i concretament del futbol per crear emocions i per contar històries d'èpica, de lirisme, de moltes, amb moltes emocions, és molt forta. Sí. I durant molt de temps la literatura, el cinema, ha obviat aquest camp per... Encara ho obvia, eh? Encara ho obvia. Hi ha molt poca literatura del futbol i moltíssima de la boxa. Probablement perquè la boxa és molt cinematogràfica, perquè és molt visual i molt literària. El futbol és poc literari i més visual, no? Uh-huh. Però hi ha poca cinematografia del futbol i poca novel·lística sobre el món del futbol. Tu en una de les teves novel·les, Societat Limitada, sí que parlaves del Espècies Protegides. Espècies Protegides. Yes. Parlaves del món del futbol, sí. I parlaves també de les seves relacions, sí, amb el que parlàvem abans, no? Sí. De la política, dels àmbits de poder. Transcendeix absolutament el que és purament esportiu i per tant, a mi m'interessava el món del futbol. I en canvi, no va ser una novel·la tan ben rebuda com Societat Limitada, no? Per què? Probablement perquè hi ha un tipus de lector. A mi m'he dit, no, és que les dones no llegien aquesta novel·la, perdona, jo vaig al futbol i veig moltíssimes dones al futbol, però moltíssimes, i quan veus celebracions d'èxits d'equips, moltíssimes dones. Per tant, jo crec que la gent no veu el futbol literàriament, jo crec que no el veu. Veu més altres esports, com la boxa, per exemple, que ha tingut una gran recepció cinematogràfica i literària, però el futbol no tant. Per quina raó? No ho sé, s'ha intentat, però no ha tingut l'èxit que ha tingut la boxa com a esport literari o cinematogràfic, no? I també hi ha un altre àmbit que a mi m'interessava parlar amb vosaltres, que era el tema de, estem parlant, no, de la capacitat que té de traslladar emocions al futbol i de convertir-se eventualment en ficció, si és novel·la o si es fa una pel·lícula. Però també alguns ja parlen del perill que corre el món del futbol de convertir-se ell mateix en una ficció. És a dir, en un món allunyat de la societat, en el que es mouen molts milions d'euros en aquest cas, i en el qual comencem a veure matisos de, doncs, cada final de temporada es parla
dels maletines. De una ficció que converteix la lliga gairebé en alguna cosa arreglada, abans o sota màniga o... Tu això maletins ho sabràs més. Sí, no sé Damià, si tu també veus aquest perill. Jo parlo per experiència pròpia, no? Jo crec que en els dos últims anys el València ha tingut dos episodis, jo diria que desagradables, perquè fa dos anys, l'any passat, la passada lliga, no esta passada, sinó l'anterior, va haver un partit de moltíssima tensió contra el Llevant Unió Esportiva, i des de certs sectors del llevantinisme, inclús jo crec que se recriminava al València que en aquell partit que el València ho tenia tot fet i era tercer, s'empleara a fons, inclús va haver un... A mi m'apareix molt bé això, perquè si estem parlant que volem clar, una rivalitat, ara no anem a parlar que ens ajuden. Clar, va haver un valor de mata al pal, inclús en el minut 85, i va haver un cabreig, jo crec que natural, per part d'alguns jugadors del Llevant, que no entenien per què el València anava a guanyar aquest partit. En aquesta mateixa lliga, el València va anar a jugar a Corunya, en l'última jornada, jo va ser la penúltima, i sense jugar-se res, el València va guanyar el partit. I jo recordo que aquella nit vam rebre missatges de nombrosos clubs, crec que hi havia 7 clubs implicats en el descens, agraint, pues, cas de premsa, directius, al València, l'haver guanyat aquest partit. Igual que va ocórrer la passada lliga amb el partit davant del Villarreal, que desgraciadament a la postre no va ajudar a que el Villarreal se quedara en primera divisió. Però jo crec que el València feu la seva feina, i jo dins del futbol, per supost el Madrid i el Barça, però clubs del calibre del València crec que no mai van estar implicats en qualsevol història que siga i no guanyar un partit. Crec que hi ha clubs, la gran majoria, que la camiseta pesa molt i que se nota molt quan un club no ix a guanyar un partit. I crec que en el cas del València, en la meva experiència, hem tingut problemes per lo contrari, per haver anat a guanyar tots els partits, inclús quan els nostres objectius estaven fets. Jo crec que, bueno, han hagut proves, han hagut gravacions, evidentment, hi ha històries rares en el món del futbol i no podem... No podem mirar cap a una altra banda. El que s'ha de fer és perseguir-ho, pense que perseguir-ho, i intentar acabar en això denunciant a qui se preste a eixir a un camp a no guanyar un partit. No, però més enllà del tema de les maletines, jo em referia també a un allunyament gairebé físic de l'aficionat amb respecte al seu equip. Abans l'única manera de veure el partit era anar al camp. Uh-huh. Ara estem veient com cada cop més a la Lliga els estadis es veuen més seients lliures que no pas ocupats. Això amb el València no passa, eh? Jo crec que el València té una afició prou fidel. El Llevant està fidelitzant ara una afició, li costarà més perquè lògicament pues, hem patit més decepcions, perquè ha baixat a tercera, segona B i tot això, però en el cas del València jo no ho veig. A veure, hi ha partits que per lo que sigui, si plou o fa mal oratge, pues, pot passar, però jo crec que el València té una afició prou fidelitzada. El Barça i el Madrid també, el Llevant està aconseguint-ho ara a poc, però és veritat, l'Espanyol perquè té un camp nou i prou bonic i tal, i la gent està anant, però quan jugava a Montjuïc era horrorós del ciment que es veia, però clar, també hem de pensar que la crisi està obligant que molta gent se quedi en casa en la televisió o vagi a casa a un bar a veure el partit perquè són diners, no? Vull dir que la gent, el govern retalla i la gent retalla, no? Jo, nosaltres estem notant-ho, eh? Estem notant-ho, malgrat la fidelitat que existís del València, de l'afició del València, perquè és una afició nombrosa, crec que hi ha grans enemics del futbol en directe. El primer és el que havia abans, el cercle viciós que hi ha en les televisions, perquè la televisió és un gran aliat econòmic per al futbol, un gran aliat per a comunicar el teu espectacle més enllà de les teues rodalies, però alhora, ara mateixa, és molt accessible. Fa 4 o 5 anys, veure un partit del València per televisió en pay-per-view eren 12 euros. Ara mateixa, per 14,95, tens tots els partits del València dins i fora. I no obstant, els clubs, en les nostres necessitats pressupostàries, perquè és molt difícil que baixin les fitxes dels jugadors i el cost que té un equip, és més, va pujant el cost que té un equip per als clubs, necessites mantindre preus o estar en una
mateixa línia, intentant calfar-te el cap per a, en aquest cas, hem fet tornar al passe infantil al 50% per atraure els xiquets, o financiar un abonament que era una cosa impensable fa uns anys, perquè anava tot el món a tocar teja, pagava el passe, se pagava en diners, no n'hi havia un altre concepte en els clubs de que no fos a replegar en juliol els diners per a pagar als futbolistes la fitxa de juliol. I són dos grans enemics, la crisi i la televisió són els grans enemics per a l'assistència del públic, en la qual cosa per això deia que estem en un moment de reconversió, tal volta els clubs hem de començar a pensar en que en borrar els balanços d'ingressos per taquilles tradicionals i històrics de tota la vida i començar a tindre un replantejament respecte a que ha de primar la quantitat de gent que vinga a un estadi respecte als ingressos que te generen les taquilles, perquè competir en la televisió ara és molt dur. Un pare per 14 euros veu els seus dos xiquets i ell tots els partits del València, i si volen anar al camp, pues li costa, encara que t'ho financin, te pot costar 150 o 160 euros al mes els abonos dels dos xiquets. I esteu, sí, clar, hi ha moltíssima diferència en una coyuntura com l'actual. I d'alguna manera també l'experiència vital no és la mateixa. O sigui, veure el partit a casa doncs suposa un esforç més petit que no pas el anar, com deia el Ferran, amb pluja, amb fred, jugant amb el darrer equip de... Els horaris que preocupa la televisió estan posant al futbol, que n'hi ha per fitxa d'hivern a les 10 de la nit, que és una bestiesa absoluta, sobretot pensant en la gent de comarques que ve al futbol. Sí, però també per contra l'experiència d'anar a un camp de futbol és inigualable. O sea, el sentiment de veure el teu equip guanyar en directe en el teu estadi en un gran ambient és uno dels xocs que tenim tots en la nostra vida, la primera volta que anem al camp del nostre equip a veure jugar el nostre equip. És una cosa imborrable perquè és extraordinària. Respecte als horaris, jo recordo que, i estic totalment d'acord amb Ferran, però ho hem parlat amb les televisions, amb Mediapro, escolteu, no ens podeu ficar un partit un diumenge a les 10 de la nit en hivern, i el raonament és que nosaltres venem el futbol a molts països, i així en Espanya mateix, si una televisió me vol comprar a mi el partit i jo li el fique a les 8 de la vesprada, a les 10 de la nit ha de comprar una pel·lícula d'estrena per a, en el prime time, perquè el món de les televisions, la tirania de l'audiència, bueno, així tenim a Paco Lloré, que ho coneix ben bé, és boja, és brutal, inclús en la fragmentació que n'hi ha ara, els directius de les televisions pensen que encara poden tindre un 16, un 17, un 18% de quota de pantalla, ho pensen de deberes. Clar, el de la televisió deia, jo no puc vendre el futbol si no el fique en prime time, no el puc vendre i no vos puc pagar a vosaltres el que vos paguen, ni a vosaltres, ni al Llevant, que ara va tindre un molt bon contracte, per cert, va millorar en el futur el seu contracte per la seva permanència en primera divisió, i evidentment al president del Llevant, per no parlar en primera persona, pues, també li interessa molt tindre aquests 17 o 18 milions d'euros de la televisió, que li van a permetre créixer i poder oferir un bon espectacle als seus abonats. Per tant, té molt difícil solució. En Anglaterra hi ha partits a les 9 de la nit en dilluns, per exemple, que és una bestiesa per a Anglaterra, el món del futbol d'Anglaterra, i els camps estan plens. Sí, el proper ja és jugar partits a Shanghai o a Singapur o a Dubai, i sembla ser que no estem tampoc tan lluny d'arribar a aquesta fase. No sé si aquí amb els nostres oients teniu alguna pregunta, algun dubte, alguna qüestió que us hagi alarmat o que us hagi interessat. Sí, mira. Segundo. Espera un moment, que em sembla que tenim micròfon. Agafeu aigua si voleu. El que havia dit Ferran sobre que n'hi havia poca literatura de futbol, no sé si ha sigut en el segle XX més en este país o en Espanya o fora d'Espanya, també per la dictadura de Franco, no? I per el pan y circo que era el futbol i els bous, no sé si això té que veure o que ha sigut una qüestió més estilística, no sé. No, jo crec que al règim franquista li hauria vingut molt bé molta literatura sobre el futbol, no? No crec que això hagi sigut el handicap que ha tingut o
este, diguem, enfrontament entre literatura i futbol, no? Jo crec que no és, fixa't, ho dic com a novel·lista i com a lector, jo, a mi me costaria llegir una novel·la sobre el món del futbol, en canvi sobre el món de la boxa, probablement perquè el món de la boxa està relacionat amb la màfia, el món del futbol ni te cuento, però bueno, és més clàssic, no? Però, no ho sé, jo crec que són els ingredients, les connotacions, el que fa que una cosa sigui més literària que una altra. Jo les poques novel·les que he llegit sobre el món del futbol, una, si no ho recordo mal, de Vázquez Montalbán, no sé si he llegit sí, alguna més pot ser, però ara no ho recordo i si no ho recordo malament vol dir que no m'ha deixat un gran impacte tampoc, no? Però jo crec que és jo crec que té que veure amb l'estètica. Dir, el món del futbol és interessant si tu no parles del futbol, si parles del que hi ha al voltant del futbol, sí, però en canvi el món de la boxa tu pots parlar també de la boxa, i cinematogràficament hi ha hagut grans pel·lícules sobre el món de la boxa, però és que el món del futbol jo crec que estèticament no és literari ni cinematogràfic. Jo crec que és això, és la intuïció que jo tinc, no? Del per què, com la intuïció o per què el que estàvem dient abans, com un esport tan avorrit atrau a tants milions i milions i milions de persones i altres esports que són molt més divertits i molt més dinàmics no atrauen ni una cinquena part que el futbol. On està el misteri? No ho entenc. No ho entenc, perquè mira, de vegades entre en hivern, sobretot, que en el Casino Popol li posen pantalla a Cinemascope allà, que està tota la joventut de 80 anys allà cara al televisor, i estan fent un partit de juvenils. I dic, i què collos mireu? No, futbol. El futbol, però si són juvenils. Hosti, però si no són... I què jugava? No ho sé, futbol. Ja està. On està el misteri? On està la màgia de que atrau a tanta gent d'un esport? Insistís que l'únic interès és el resultat, però que moltes vegades és molt, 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 molt avorrit, no? Bé, no ho sé per què. Doncs tampoc sabria explicar-te per què el futbol no ha tingut la relació que té, en l'interès que té en les masses, en canvi, tan poca relació en el món de la literatura i en el món del cinema. No sabria explicar-te-ho si no fora des del punt de vista estètic. No sé si hi ha cap altra pregunta. Sí, hay alguna pregunta desde Twitter, me parece. Sí, por aquí. Ah, no, aquí, presencial. Vale, després passem a Twitter. Hola, bona nit, lo primer de tot. Vaig a parlar en castellà perquè m'és un poc més fluid. Lo primer, felicitaros por la charla, me parece que ha tenido bastante contenido. Y quería solo centrarme, para no aburrir a los demás, en un tema que ha comentado Damià Vidagany sobre los entrenamientos a puerta cerrada, que dice que es algo de nueva escuela, pero yo creo que podría ser también parte de la solución al problema que a la vez ha sido una de las razones del nacimiento de Panenka, que es la información deportiva. Yo soy periodista, voy al campo y me tengo que esperar a la puerta, a la rueda de prensa, no tengo ningún contenido más que lo que me quiere decir el entrenador o el jugador. Si se abre el entrenamiento, yo tengo imágenes todos los días, tengo material que es el juego o lo que está ensayando mi equipo y yo lo puedo informar al aficionado y no tengo que tirarme entre partido y partido hablando de polémicas que me invento para ganar audiencia o, por ejemplo, sin salir de la ciudad, que Emery en su día le dijera cabrón a Alexis, dio la vuelta al mundo, o sin ir más lejos, esta misma temporada el Jim acusó en varias ocasiones de ser un poco vago a Wellington Silva. O sea, hechos que si tuviéramos el día a día no se habrían convertido en noticia porque el aficionado sabría cómo trabaja su equipo y sabe que este corre más, este corre menos, o que este no se concentra o se concentra menos. Entonces, dices que de nueva escuela es el entrenamiento a puerta cerrada y yo creo que puede ser un problema que nos está dirigiendo hacia esta información deportiva que desde luego se aleja de lo que debería ser, creo yo, el consumo que tenemos el aficionado. Sí, yo entiendo tu razonamiento, de hecho lo comparto y en las conversaciones que hemos tenido internas en el club, tanto con Unai como con Pellegrino, pues intentamos explicar también que tiene que haber un equilibrio. Yo decía lo de nueva escuela porque
esto yo creo que nos parecía como muy chic cuando lo hacía la Lazio o el Inter en Italia, donde los aficionados no podían entrar a un kilómetro de la puerta de entrenamiento, o en Inglaterra, por ejemplo, el Arsenal, que es la cumbre del fútbol para muchos, yo creo que es un club bien gestionado, pues creo que hay como 800 metros entre donde hasta donde pueden pasar los aficionados y la ciudad y la puerta de la ciudad deportiva. Creo que hablaba ya de la nueva escuela porque se copian esos tics a la hora de decir, bueno, pues estos trabajan con tranquilidad, estos no tienen a gente grabándole los corners, estos no tienen una cámara viendo cómo yo discuto con Tino Costa, pues yo quiero lo mismo. Y adoptan ese modelo, lo traen al fútbol español, por eso habla de la nueva escuela. En cualquier caso, desde el otro punto de vista, también te digo que en los últimos años, no siempre, pero en los últimos años, yo diría que en los últimos 5 o 6 años, de hecho el Valencia cerró sus entrenamientos el año pasado, la pasada temporada, llevaremos unos 12 meses ahora mismo de tener los entrenamientos que no pueden acceder los medios todos los días. Era muy difícil encontrar alguna pieza sobre análisis táctico o estratégico del entrenamiento. Era muy difícil encontrarlo en un medio de comunicación, a no ser que fuera Superdeporte, que tiene 14 o 15 páginas que llenar del Valencia. Siempre se tendía a buscar, o el redactor va a buscar un poco la información a la carta. En Paterna es conocido que incluso sufren mucho algunos corresponsales de medios nacionales, porque cada mañana hay alguien en Madrid que se despierta. ¿Quién habla en Valencia, Emery? Pregúntale qué le parece que Mourinho ha dicho no sé qué. Entonces se va como muy dirigido también a hacer la información dependiendo del interés del medio. Es decir, abrir el entrenamiento, había llegado un momento en el que detectábamos, y esto no lo justifica, te estoy diciendo que yo en parte estoy de acuerdo contigo, que el entrenamiento no era noticia. Lo que pasaba en el entrenamiento, si jugaban dos puntas o uno, al final no era lo que llegaba al gran público. Al gran público llegaba si había habido un enzarzamiento en el entrenamiento. No se graba, no, muy raro que se ofrezca un golazo de un entrenamiento, pero muy fácil que cualquier discusión, aunque sea mínima y en broma, entre en un informativo nacional. Estábamos en ese punto. Sí, pero por otro lado, yo creo que, y aunque no tampoco me compete a mí ahora opinar demasiado, pero creo que la pregunta estaba bastante bien enfocada. Yo recuerdo que uno de los mejores periodistas de este país, Ramón Besa, ha explicado alguna vez que precisamente esta sobreprotección de la figura del futbolista por parte de los clubes, y en la cual el propio futbolista ya se encuentra cómodo, ya está bien que sea así, ¿no? Lo que provoca es que a los medios de comunicación se nos empuje de alguna manera a la sobreinterpretación, al sobreanálisis casi estadístico de los partidos. Antes quizá había demasiado, o sea, demasiado poco, y ahora hay demasiado. Se le da mucha importancia a la posesión de la pelota, se le da mucha importancia a la cantidad de corners. Bien, quizás se le da demasiada importancia precisamente porque no hay materia prima con la que elaborar otras informaciones, y luego, sobre todo, se empuja mucho al rumor, se empuja mucho a factores que son espectaculares pero que no son importantes. No sé si fulano de tal se ha cambiado de novia o se ha cambiado de peinado, pues bueno, en función de la novia o del peinado será más espectacular o menos, pero de cualquier manera no es importante, no es algo definitorio de ese futbolista, ¿no? Y claro, eso también entronca un poco con lo que comentábamos antes, ¿no? Con el tipo de periodismo que muchas veces parece que cuelga de la etiqueta de periodismo deportivo y que no es el único periodismo deportivo, ¿no? Así que sí, yo creo que por lo que a nosotros compete, desde luego, esta sobreprotección de la figura del futbolista no nos parece acertada, porque tampoco contribuye en nada a la hora de acercar el fútbol al aficionado. No, estoy totalmente de acuerdo. De hecho, como te comentaba antes, en Valencia no tendrías ese problema. Soldado, por ejemplo, si lo elevamos a la máxima categoría del Valencia como fútbol, es una persona bastante accesible, que todos los días puede dar una entrevista. No es el caso del Valencia, pero sin embargo, ante esa versión, y ahora yo me reivindico un poco, ¿no?, a lo del Nido, cuanto menos dan Real Madrid y Barcelona, más saturación de información de Real Madrid y Barcelona tenemos en los medios de comunicación. Sí.
Con lo cual, creo que la reivindicación y generalizar es un error, y por supuesto vuestra revista pues es un oasis, ¿no? Podríamos decirlo, no es un medio de comunicación al uso, porque está hecha con gusto, quizá alejándoos de lo que está ahora mismo de moda en los medios de comunicación. Pero claro, al final te sientes un poco como yo solo intereso cuando voy a jugar contra el Madrid o cuando voy a jugar contra el Barcelona. De hecho, ha habido casos el año pasado, por ejemplo, el Valencia jugó la Champions, la primera fase, y Televisión Española no dio ningún partido del Valencia hasta el último, que tuvo la suerte de que era decisivo. De que era decisivo, pero normalmente, en un 60% de los casos, el último partido no vale para nada. Hemos llegado a ese punto de hasta en un medio público y sin publicidad, porque los medios privados, obviamente, son empresas. Y la empresa periodística está por encima, yo creo que lo veo claro ahora, ¿no? De cualquier línea editorial. Más audiencia, mejor ingresos, la empresa privada tiene que sobrevivir. Claro, yo me preguntaba, ¿cómo una empresa pública, sin publicidad, que tiene la Champions, porque todos los españoles pagamos nuestros impuestos para poder ver la Champions en un medio en abierto y público, no ha dado ni un partido del Valencia? O me resulta difícil ver información del Valencia, que es un equipo Champions, que es la misma competición que está jugando el Real Madrid y el Barcelona. Lo decía porque el efecto contagio llega hasta este tipo de medios, que un poco quizá deberían ser garantes de otro tipo de enfoque sobre... Porque España no es del Madrid y del Barcelona. Yo me niego a esa mayor, en la que todo el mundo, estoy seguro, que entre los dos, forzados finalmente por el debate perpetuo, no, nos inclinamos por uno por otro, pero... hay muchísima gente que es del Valencia, que es del Sevilla, que es del Betis, que es del Zaragoza, que es del Levante, y que no tiene al Madrid y al Barcelona en sus pensamientos todo el día. Sin embargo, parece que todos nosotros estamos programados binariamente para ser del Madrid o del Barcelona, y nos rebelamos ante eso. Ferran, a mí m'ha sorprès una mica que hagis fet referència al futbol com a esport avorrit en diverses ocasions. Emocionant però avorrit. Emocionant però avorrit. No sé si sabria explicar-te aquesta paradoxa, no? És a dir, emocionant pel resultat, però que si ho compares amb altres esports, el bàsquet a mi, per exemple, m'agrada més el futbol, que és el que no sé explicar. Per què m'agrada més el futbol, el bàsquet, i m'entreté més el bàsquet que el futbol, no? Però és veritat, si ho mires fredament, objectivament, potser si vas al camp és diferent. Jo crec que quan estava parlant abans de la televisió al camp, jo pensava, és veritat que si vas al camp és més divertit. En tant de coses pots discutir el del costat, parlar, raonar, alçar-te, això, pots mirar molts aspectes que la televisió no t'enfoca, però mirant-ho des de espectacle televisiu és un deport realment mirar estadístiques i veuràs els partits acabin 1-0, 0-0, 1-1, però partits de 5-4, de 5-3, de 6-5, quants n'hi ha? Poquíssims n'hi ha, no? Però més enllà dels gols, jo el que et volia preguntar és si tu consideres que el futbol pot arribar, no dic que ho sigui sempre, però pot arribar a ser gairebé una manera d'art. Sí. Ara, mentre estava dient que era un esport avorrit, també pensava, home, també estan les bones jugades, que no acaben en gol, i que això també compta per a l'espectacle, de manera que no hauria de ser, diguem-ne, tan extrem el dir és avorrit, perquè evidentment no cal que hi hagi gols i en partits de 0-0 que són molt divertits. És a dir, que m'autorectifique una miqueta, no? Però, per exemple, el gol de Maradona en aquell Mundial famós de Mèxic, crec que va ser, això és una obra d'art, no? El de Messi, que sembla que els entesos diuen que li sembla aquell gol i això, doncs és una obra d'art, i grans partits que han sigut obres d'art impressionants, no? Per exemple, jo recordo com a obres d'art els 3-5-0 del Barça al Madrid, no? Casualment el 5-0 del Madrid del Barça no els recordes com... L'últim 5-0 del Barça al Madrid va ser brutal de xoc i de gols. El del Madrid al Barça no me'n recordo, francament. Però que és veritat que va ser un gran espectacle, sobretot, si mal no recordo, la primera part, no? No, ara parlant en sèrio, és veritat que
que sí, que n'hi ha aquestes jugades, que el públic és allà, ah, ara entra, ara no entra, ara podem marcar. És veritat, i n'hi ha una certa emoció, això, que potser jo ho comptabilitzava més en gols i no tant en emoció d'això, no? Però veig molts partits avorrits, molts, moltíssims, potser massa. Abans no, potser ara és que te fixes més en detalls tècnics i això, que abans no te fixaves tant, no? Damià, tu penses també que el futbol pot arribar a ser una manera d'art o que es pot apropar a la consideració d'art d'estèticament, visualment ser una cosa molt... Jo crec que el futbol, com te deia abans, representa lo irracional i dins del futbol lo més irracional és lo que més agrada, per exemple Panenka. Per què Panenka ha passat a la història? Perquè al igual que Sergio Ramos i que Pirlo van prendre una decisió absolutament irracional respecte a la tensió i a la importància i a la responsabilitat del moment, i van dir... Jo no insisto, perquè el de Sergio Ramos té molt de mèrit, les coses consiguen, no, perquè venint d'un error tan garrafal i atrevir-se en una final de Europa a fer això, la veritat és que... Bueno, ja tenim el titular, llavors. Ferran Torrent reconeix que... No, que... això no ho poses, eh? Crec que Sergio Ramos, per a molts... No, però les coses consiguen, vull dir, té mèrit. Té mèrit, però el primer mèrit va ser de Panenka. Sí. El primer mèrit de tot va ser el de Panenka. Bueno, però jo crec que quan ho fou Panenka, igual que el penal de Cruyff tocant el penal, sí, per a... Això és molt de Cruyff. Són este tipus de coses que passen a la història per irracionals i inesperats. Finalment el futbol té algo, té un èxit que a mi... Té un anecdotari, no estàs d'acord? Sí. I Paco Lloret, potser això també té, que ja en sabrà molt. A mi m'han contat un munt d'anècdotes sobre el món del futbol que són per a un llibre. Sí. Pot ser que existeixi aquest llibre, eh? Hi ha molts llibres que parlen sobre aquest tipus de coses, però encara que ho llisques en llibres diferents, són atractives aquestes històries de Bill Shankly o aquestes històries de George Best, sí, o aquell d'Arsenio de l'Hèrcules, que no sé si era veritat o què, que entrenava l'Hèrcules i estava perdent encara 0-2 contra el Murcia, no? Sí. I el públic estava, bueno, enfurismat, diguem-los de tot, els seus propis jugadors, i s'acosta el capità a l'Arsenio i li diu: "Mister, què fem?" I diu: "Iros a cagar." I aquí diu, el míster diu que hi ha que atacar, i guanyarem 3-2. Això ho vaig llegir una vegada. No, ho vaig llegir. Ho he llegit, eh? Iros a cagar, aquí diu, atacar, i guanyarem 3-2, no? Com serà el futbol que nosaltres, per exemple, esta setmana que ve anem a jugar a Indonèsia, a Jakarta, anem a jugar un partit, el València, contra la selecció nacional d'Indonèsia. I a més, hi ha una penya valencianista en Jakarta, en Indonèsia. Cosa que ens hem enterat al fil del partit i que anem a anar allí a la... És un valencià que ha plantat arròs. No, però jo he estat a la Xina últimament i dic, en lo diferents que són els xinesos, absolutament diferents en tot, que és impossible inclús quadrar la seva forma de pensar respecte a l'occidental, la passió que n'hi ha respecte al mateix fet objectiu que és el futbol. Jo crec que els únics que se resistissin un poc són els americans, que sí que tenen l'autèntic esport avorrit de la història, que és el béisbol, que és el més insoportable que n'hi ha en el món, però el món està encisat en el futbol, i a més en el futbol espanyol. I és absolutament increïble, però con gent que no té res en comú en tu, coneix l'actualitat del teu equip, de si per què no n'has soldat a la selecció, per què no, i saben absolutament tot el que passa en un club que està a 40, a 30.000 quilòmetres. Clar, és que d'alguna manera també el futbol ha estat víctima de la globalització, o sigui, ha estat subjecte, però també objecte. O sigui, també el futbol fa per la globalització, el futbol globalitza, no? I d'alguna manera també apropa realitats molt, molt llunyanes. Em sembla que tenim també una pregunta per allà. Sí. Bueno, primero de todo felicitar a Panenka, que creo que es una revista estupenda. Y luego, me llama mucho la atención que insistáis mucho en la parte irracional, ¿no? Además, ahora que estamos con un ambiente así más discursivo y tal. Entonces, me parece... A mí me gusta el fútbol, tampoco soy un súper aficionado, pero me gusta mucho y lo veo muy estético, épico y literario y me parece estupendo. Pero por otro lado, la parte irracional pues tampoco me parece bien, y que toda esta gente y que los futbolistas ganen tantísimo dinero, y creo que es compatible, ¿no? Que uno le guste el fútbol, pero que a la vez la parte racional pues claramente le parezca mal. Y por ejemplo,
Yo no sé, se habla muchas veces en España del tanto por cien dedicado del PIB, dedicado a la I+D, que es muy bajo. Pues a mí me parece que el tanto por cien en España dedicado al fútbol debe ser mucho mayor que otros países. Y esto ya es un poco demasiado irracional, ¿no? Entonces yo creo que la pregunta es si vosotros que estáis dentro también vivís esa tensión. O sea que, claro, os gusta mucho, pero a la vez veis que esto, pues en cierta manera, parece que no tenga mucho sentido, por lo visto, económico. Que tiene una parte irracional, económica, que y bueno, si vosotros sentís esa tensión o no os parece que exista o ese tipo de cosas. Pues yo te voy a contestar y además ahí quiero reivindicar ciertas cosas que a lo mejor Ferran no está de acuerdo conmigo. Yo creo que evidentemente que el fútbol es un deporte que en momentos puntuales ha sido ayudado por las administraciones, incluso que en algunos casos se hace la vista gorda respecto a asuntos que otras empresas no tendrían. Y no hablo ahí del Valencia porque afortunadamente ahora mismo no tenemos ninguna deuda con Hacienda, como por ejemplo pueden tener otros clubes que permanecen. Pero quiero romper una lanza en el sentido de que el Valencia es una empresa que factura 110 millones de euros todos los años. De esos 110 millones que factura el Valencia todos los años, paga 36 millones de euros de impuestos. Es decir, el fútbol, el otro día, lo decía por, me meto un poco en la cultura, como Ferran, un cantautor, no sé si era Jorge Drexler, un cantautor en internet al hilo de la subida de los impuestos que el otro día anunció el gobierno, del IVA en concreto, decía que nos suben el IVA en la cultura, tendremos que cantar con pantalón corto y botas de fútbol, decía. El fútbol ya tenía el IVA más alto, siempre lo ha tenido. De hecho, una reivindicación del fútbol era que se equiparara el IVA del fútbol al espectáculo del teatro o del cine, porque finalmente es un espectáculo y estaba pagando el fútbol un 18 y un IVA reducido, en este caso las artes escénicas o el cine o la cultura, en este caso. Con lo cual, ves ya una ramalada contra el fútbol por parte de un artista que dice, nosotros no lo suben y el fútbol no. Es que el fútbol ya lo tenía el IVA más alto y lo tenía ya pagando más IVA. Y al respecto de tu pregunta, es que el Estado ayuda mucho al fútbol. Efectivamente, así fue con el plan de saneamiento que hubo en su momento del fútbol en los años 90. Y así ha sido en la última década con recalificaciones urbanísticas para la construcción de estadios o de ciudades deportivas en toda España, en cada ciudad casi me atrevería a decir, pero el fútbol, en muchos casos, y aquí rompo una lanza en favor del Valencia, está pagando muchísimo dinero de impuestos como corresponde, que tampoco es un mérito, pero parece que estamos aquí con bolsas de basura sin declarar el dinero a nadie, y en el fútbol se paga muchísimo dinero, y quizá los futbolistas, es un debate social y mucho más amplio, pues a lo mejor ganar esa cantidad de dinero que ganan, pues no es justo, pero o se lo pagas o tú no lo tienes, ese futbolista. Esa es la realidad. Si tú no le pagas, si el Madrid no le pagara a Cristiano 12 millones de euros, Cristiano estaría en el Paris Saint-Germain o estaría en el Chelsea y no estaría en el Real Madrid. Con lo cual, también creo que eso es el valor de mercado que tiene el trabajo de esos profesionales. Sí, pero o sea, la idea no es una relación entre fútbol y política, porque supongo que hay que no la sé. No, la idea es que no pasa nada que Cristiano no esté en Madrid. O sea, la idea es que el volumen de negocio del fútbol en España tal vez sea este, sí, por porcentaje. Sí, pero tú eres del Madrid. Ya, pero es igual. Te pregunto, porque sí, yo no sé si hay aquí algún seguidor del Real Madrid. También es verdad que este es un público, el que tenemos hoy, digamos, diferente al gran público del fútbol, solo por el hecho de estar aquí en el Movim, de ser lectores de Panenka. No estamos hablando del gran público del fútbol. Pero yo estoy seguro que tú haces una encuesta ahora entre la gente del Real Madrid, aunque estén fastidiados, aunque estén parados, aunque tengan problemas, y les preguntas si quieren a Cristiano en el Madrid, y lo quieren en el Madrid. Bueno, pienso, es mi visión. Pero si le preguntas, ¿quieres a Cristiano en el Madrid o más inversión en sanidad? Yo, esto es demagogia, pero simplemente, y entiendo que no tiene respuesta, pero quiero aprovechar la oportunidad de hablar con gente que está dentro, ¿no? Y ver esta tensión que yo vivo. O sea, que a mí el fútbol, yo grito y salto y me emborracho y hago todas estas cosas, pero a la vez creo que sería razonable que el volumen de negocio en tanto por ciento de PIB, otra vez me pongo muy pesado, pero
me parece que es una medida fuera menor o comparable al de otros países, ¿no? O sea, sí, ya no es demasiado lo irracional que tenemos en España. Hmm. ¿No? Esta es la idea. Ferran, ¿tú qué opinas? Hombre, es que me pasa un poco lo que le pasa a ell, ¿no? Que per una banda eres aficionat al futbol, però per l'altra banda veus desgràcies terribles en el món i penses, este tio està guanyant 12 milions, que diu Cristiano, diu Messi, diu l'altre, i tenim un 25% de paro, no? És a dir, jo tinc les mateixes contradiccions que té ell, però no puc evitar continuar mirant el futbol i emocionar-me o tornar-me boig en determinats moments d'un partit de futbol, no? I és el que deia abans, no? Tu ets una persona normal, lògica, racional, abans d'entrar en un camp de futbol, jo els conec, i entra al camp de futbol o enxufa la televisió i veu el futbol i es torna boig, no? I això és la contradicció que tenim. Ja voldríem que s'invertira molt més en I+D, però no ens toqueu el futbol tampoc, no? El que passa és que no és incompatible. Alemanya té els estadis plens de futbol i té molt invertit en cultura i en I+D i en tecnologia i en tot. Entens? El problema és que així no s'invertix en el que s'hauria d'invertir. Així s'ha invertit en Bankia. Entens? Vull dir, tots estem pagant ara els desastres i a més vull dir, és un país molt poc seriós, no simplement tenir més D, és que així ja poden robar el que vulguin, que ningú va a la presó mai, ningú. Ara, vull dir, no sé qui ha dit, avui ho he vist en el Twitter o ahir, diu, a guanyar l'Eurocopa per anar a perdre el país. No sé qui ho ha dit, no sé si algun dirigent francès o alemany, no sé, ho he vist en el Twitter, no? I és veritat, vull dir, és curiós el que està passant en aquest país, no? És a dir, el bàsquet guanya el Mundial i europeus, el futbol guanya el Mundial i europeus, però en canvi la societat, les empreses, vull dir, la investigació, la intel·lectualitat no precisament brilla d'una manera que es correspon en l'èxit en altres coses, no? Jo tinc la mateixa contradicció que tens tu, no? Bueno, mira, aquí farem la última pregunta i em sembla que tenim també una altra al Twitter. La primera de Twitter i ja l'última. Vale, perfecte. Bueno, recuperant un altre tema que heu tractat abans, Pato Cuchara ens pregunta a Twitter, diu, hablando de la diferencia entre equipos y a qué colectivos han representado, ¿qué lugar ocupan para vosotros los equipos de segunda B, de tercera? Bueno, crec que és un punt de vista interessant, sobretot perquè ja que estem a València, a l'últim número de Panenka, Vicent Xilet, que el tenim aquí a la sala, ens explicava una història molt bonica d'un equip, el Sueca United, que portava 7 anys seguits perdent tots els partits, un equip amb uns ideals bastant diferents, i que crec que l'Ajuntament l'ha deixat sense camp aquest estiu, o sigui que no se sap si continuarà o no, no sé com està el tema. Bueno, crec que és un punt de vista interessant. Com veieu vosaltres la relació entre els equips més de segona B, tercera i l'estament polític a aquest nivell, no? Què signifiquen aquests equips pels pobles? Jo penso que el futbol regional és altra de les grans víctimes de l'espectacularització del futbol professional i de les graelles televisives que han d'estar plenes tot el cap de setmana. Abans el futbol regional se jugava una hora, normalment diumenge de matí, que era molt agradable, i la gent per la vesprada pues, veia el València o el Llevant o el Barça. Ara mateix no saps quan va jugar el València, no saps quan va jugar el Barça, i el futbol regional és víctima d'això. I també és víctima, jo crec, i l'equip del meu poble va pujar a segona B en els anys 90, en el Llíria va pujar a segona B, un poble que en un pressupost baixíssim, i va pujar a segona B en el mateix pressupost i va baixar, evidentment. El problema és que molts equips de segona B han intentat o s'ha intentat estar per damunt de les seues possibilitats, també buscant i ser nou Vila-real i ser nova sensació del futbol, que una ciutat xicoteta puga tindre un gran club, i evidentment si no té res un mecenes, pues a riñón no se puede hacer eso y después se pagan las consecuencias. Yo creo que el fútbol de segunda y tercera es prou local, ¿no? Yo creo que son aficionados que están muy los mateixos de esa ciudad o de ese pueblo que tienen el equip y después tienen un otro equip, el Sueca, el mío, pues la gente de Sueca, pues del Sueca, después del València o del Madrid o del Barça.
però realment ho tenen molt complicat, perquè a més aquesta gent no viu de la televisió, aquesta gent sí que viu, suposo, que directament de taquilla, i ahí sí que els afecta la crisi més encara, no? Tenies una pregunta? Sí, jo, en realitat són dos, una més adreçada quasi a Damià i altra a vosaltres dos, incluït tu, Damià i Tor. A Damià volia preguntar-li que és de veres que parlem molt i segueixem molt del duopoli que n'hi ha entre Madrid i Barça, però que en realitat és un duopoli construït també per la resta d'equips de primera, perquè si hi ha un duopoli i una diferència tan gran és respecte als altres equips i que en una lliga juguen dos, aleshores... Voldria saber, no juguen dos a soles, aleshores voldria saber quina és la part de culpa que tenen la resta d'equips d'haver creat aquests dos monstres que jo crec que, bueno, des de que jo tinc vostè a raó, que igual no estan, perquè són molt joves, no ha sigut tan... Des d'ahir, no? Des d'ahir o des d'abans d'ahir. No ha sigut tan monstruós i que a més jo crec que corre perill inclús el futbol espanyol, que ara està en un punt molt alt, però en un punt moral gràcies només quasi a dos equips. Tota la resta jo crec que ha perdut influència. Mira, jo crec que no... Pense, no és llevar-me les puces de damunt. Jo crec que no són la resta d'equips els que han col·laborat en el repartiment desigual de les televisions. O sigui, n'hi ha que concretar, és la necessitat dels equips la que col·labora en aquesta diferència. I te ho explique. El València té un contracte molt bo de televisió, de 42 milions de televisió, més 6 milions de publicitat estàtica de la mateixa empresa, de Mediapro, són 48 milions d'euros. I se contracte comparativament en els clubs anglesos o en el Bayern de Múnich o en clubs de primer nivell mundial, és molt bo a aquest nivell. I representa el 40% aproximadament dels ingressos del club. Evidentment, tu, per a llançar un pols al sistema, has d'estar disposat a eixir-te'n del sistema. Escolteu, els partits del València no se van a veure durant 12 anys perquè jo no estic d'acord en el que cobre respecte al Madrid i el Barça, perquè jo vull cobrar 80 milions, si ne cobren 120. Primer que tot, el que està mal és el que cobren el Madrid i el Barça, pensem. I segon, no podem anar contra aquest sistema. El València no pot prescindir durant 2 anys o durant 3 anys dels ingressos televisius, ni durant un any, estic dient 2 anys o 3 anys, ni durant un any pot prescindir dels ingressos. És la necessitat dels ingressos televisius el que te fa presoner del sistema. Si hi haguera una gran unió, la lliga de futbol professional de tot el món, anem a col·lectivitzar els drets, però va ser impossible, perquè el Real Madrid i el Barcelona, primer, no van a voler, evidentment. Ells estan perfectament com estan i tenen una gran influència, i més si ells abanderen, a més, la causa de que els equips de segona i els ascensors de primera a segona divisió, o que puguen estar un any en segona i un altre any en primera, multipliquen per dos els seus ingressos. Per tant, són majoria absoluta i se postura en la lliga. O te unixes al sistema per atraure el millor profit possible, o estàs mort. És una situació sense eixida si no hi ha algun tipus de reacció, diguem, del mercat, de que l'espectador se canse, com a mi me passa, de ficar la tele per a veure el Madrid o el Barça i veure que en la primera part van guanyar 0-3. Però, per el moment, diuen els grans senyors pensants de la televisió que això, en aquest moment, no provoca un descens d'audiència. És més, està provocant un augment d'audiència i, sobretot, un augment d'audiència en l'estranger. Perquè la estratègia de la televisió, de Mediapro, és crear 2 gegants mundials. No una lliga, sinó 2 clubs que siguin pancontinentals i que siguin tan grans que tota televisió arreu del món vulgui pagar el que siga per a veure el Madrid i el Barça. I per tant, tu en esta guerra, en la que l'únic aliat pot ser el sentit comú, que tu penses igual que tots, que és inassumible i és asquerós que hi hagi una diferència de 30 punts entre el segon i el tercer, perquè clar, és que el València ha fet els mateixos punts en les últimes temporades que feu quan guanyà la Lliga en Rafa Benítez. El problema és que el Madrid i el Barça estan fent 30 punts més que el millor València de la història. Per tant, eres presoner del sistema i el sistema està muntat ara mateix en aquesta tessitura.
molt difícil. I ràpidament la segona pregunta. Sí, a veure, a mi m'agrada molt el Panenka i crec que heu fet un producte molt original i està molt guai, però també... Però... No, però també en l'eclosió esta literària que ha hagut sobre el futbol, que no només Panenka, també en els grans periòdics i també n'hi ha altres publicacions i això, no creu que també hi ha un perill de que hi ha una línia molt fina entre buscar literatura i la pedanteria, quasi, no? O fer quasi una elit cultural que quasi es despegue del que és el futbol, que en realitat és un esport que ens agrada molt, però que fer literatura de qualsevol cosa del futbol igual no toca. No sé si vosaltres en el vostre dia a dia també teniu ese no sé, ese tensió de voler de dir, ostres... És que et neguit, no? Sí. Oh, bueno, clar, és una preocupació que nosaltres vam i que de fet tenim encara, no? Que sigui una revista que es pugui llegir sense tenir tres carreres. No cal, i no cal que sigui tampoc una revista avorrida. I per això també ho volem fer doncs, amb un llenguatge que sigui proper, que sigui comprensible i que qualsevol ho pugui llegir. A nosaltres el que ens agradava més és la vessant de les històries, no? De les històries del futbol, que moltes vegades es queden doncs, al calaix, precisament perquè també el que comentàvem, no? que sembla ser que la informació esportiva gairebé cada vegada està més capitalitzada per l'espectacular, no? I ens semblava que hi havia moltes històries molt interessants i no només al Madrid o al Barça, que també creiem que és un aspecte interessant. Fugir una mica d'aquesta bipolaritat o duopoli o com es vulgui dir, precisament perquè nosaltres també pensem que els mitjans també tenim una responsabilitat, no? en aquest duopoli. I bueno, doncs si la història és bona, doncs es tracta de contar-la d'una manera entendedera i després doncs, no tenir por de que el protagonista no sigui el Cristiano Ronaldo o el Messi. És que el Cristiano o el Messi ja estan protagonitzant cada dia els informatius, tenim dos cadenes de televisió única i exclusivament dedicades al futbol, o sigui que jo crec que gairebé fins i tot des d'un punt de vista comercial a nosaltres no ens interessa tampoc anar amb aquest nicho, no? I per això, bueno, doncs estem contant històries del Balotelli, estem contant històries del Sueca United, com ha dit el César, i estem contant històries d'arreu, d'ara i de fa 40 anys, perquè també és interessant el que passa, i amb això jo crec que tancaríem, és que a nosaltres, a mi particularment, em sembla que no tenemos histologia en castellano, no tenemos que centrarnos únicamente en mirar donde nadie mira, es decir, en encontrar historias muy marginales o muy antiguas, sino que también y precisamente lo más complicado quizá pueda ser mirar donde todos miran y nadie termina de ver. Es decir, quizá Cristiano Ronaldo sí tiene una historia Panenka, o quizá Messi sí que la tiene también. Lo que pasa es que lo complicado es encontrársela, y encontrársela también en las condiciones en las que hablábamos antes, en las que cada vez es más difícil acceder a la información. Bé, jo només agrair-vos a tu, Ferran, moltes gràcies, perquè sé que has fet un esforç important per ser-hi. Moltes gràcies. A tu, Damià, em sembla que esteu fent una molt bona feina amb el València i molta sort amb aquesta nova temporada. Moltes gràcies. I a tu, Joan, per permetir-nos fer aquest acte al museu i per també voler llançar una mirada cultural al món del futbol. O sigui que moltes gràcies i sobretot moltes gràcies a vosaltres per ser-hi, per haver-nos aguantat fins ara. O sigui que, apa, a casa. Gràcies.